Aquesta mitjanit arrenca la campanya per les eleccions generals del 23 de juliol, les primeres que es fan a l'estiu. A nivell local no es preveu tan intensa com altres convocatòries. De fet, només 3 partits tenen previstos actes d'inici de campanya a Terrassa. Bona nit. A primera hora d'aquest matí de dijous s'ha produït un greu accident a la Rambleta del Pare Alegre. 3 persones han resultat ferides. 2 vehicles en els que hi viatjaven 5 persones han col·lisionat en el tram comprès entre els carrers Lepant i Sant Sebastià. 2 ferits han estat traslladats a mútua a Terrassa i l'altre a l'Hospital Parc Taulí. Al Castell de Focs, les Havaneres i el Rom Cremat han tancat la Festa Major 2023. Després de la pandèmia s'ha tornat a recuperar el model d'un únic punt de llançament dels coets. Han estat 6 dies de festa amb activitats per a tots els públics. Només han passat 40 dies de les eleccions municipals i la maquinària ha tornat a engegar-se. El 23 de juliol es decideix qui governarà l'estat espanyol durant els propers 4 anys. S'escullen els diputats i els senadors. A nivell local, però, aquesta campanya no es preveu tan intensa. No han passat ni 40 dies de les eleccions municipals i aquesta nit engega una nova campanya. El 23 de juliol es celebraran eleccions al Congrés de Diputats i al Senat després que el president espanyol Pedro Sánchez avancés als comicis un cop coneguts els resultats del 28 de maig. La campanya a nivell local no es preveu tan intensa com en altres convocatòries, sobretot perquè celebren el juliol un fet inèdit. De fet, només 3 partits tenen previstos actes d'inici de campanya a Terrassa aquesta nit. A la circumscripció de Barcelona es podrà escollir entre 16 candidatures al Congrés i 13 al Senat. Les llistes inclouen alguns noms terrassencs i alcaldes de municipis a l'entorn. El PSC situa Alba Solvavilla com a número 15 de la candidatura per Barcelona. També hi ha a les llistes 3 alcaldables de les darreres municipals. Alicia Tomàs va de número 4 de Vox, Marina Puente de 2 al Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya i David Martínez de 4 del PACMA. L'excap de llista de Vox, Jesús Rodríguez, és el 3 de Caminando Juntos, una escissió del partit d'extrema dreta. L'alcaldessa de Viladecavalls, Cesc Berenguer, és l'11 de Junts. L'exalcalde de Matadepera, Jordi Gregori, el 3 del PDeCAT, i l'alcalde de Gallifa, Mateu Comalrena, el 29 de la mateixa formació. L'exdiputada Maria Sirvent va de suplent de la CUP al Congrés, mentre que l'alcaldable de Terrassa en Comú Podem, Agnès Petit, és suplent al Senat. Greu accident de trànsit aquest matí a primera hora a la Rambleta del Pare Alegre. Amb 3 persones ferides, segons el SEM, han estat menys greu. 2 vehicles en els que hi viatjaven 5 persones han col·lisionat en el tram comprès entre els carrers Lepant i Sant Sebastià. El Servei d'Emergències Mèdiques ha rebut l'avís a 8:15 i ha enviat 3 ambulàncies. També hi han participat 2 dotacions de bombers i diversos agents de la policia municipal. 2 dels ferits han estat traslladats a mútua i l'altre a l'Hospital Parc Taulí. L'accident ha obligat a tallar el trànsit durant 90 minuts en una de les principals vies d'entrada a la ciutat en hora punta, mentre s'atenia les persones afectades i es retiraven els vehicles. La ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, Raquel Sánchez, està disposada a signar aquest divendres el protocol acordat amb la Generalitat per construir la Ronda Nord a la seu del Consell Comarcal del Vallès Occidental. D'aquesta manera respon a la demanda dels alcaldes de Terrassa i Castellà i l'alcaldessa de Sabadell. En una carta enviada als alcaldes que recull l'agència EFA, la ministra considera una bona iniciativa procedir a la signatura de l'acord i donar a conèixer el seu contingut de manera conjunta amb els agents econòmics i socials del territori. Els alcaldes havien fet aquesta petició donada la transcendència que té la prolongació de la B40 o Ronda Nord
pel territori i també assenyalaven la voluntat de treballar conjuntament en la seva execució. Una trentena d'entitats ecologistes han presentat al·legacions contra el pla parcial dels Vellots 2, el macropolígon industrial de 950.000 metres quadrats al sud-est de la ciutat. Tu ets Entorn denuncia que aquest i altres projectes es tramiten a l'estiu i no hi ha temps per revisar-los. La plataforma ecologista Tu ets Entorn presenta 46 pàgines d'al·legacions en contra el polígon industrial dels Vellots 2, que es dedicarà a l'activitat logística. La plataforma recrimina a l'Ajuntament que s'impulsen projectes en període estival i electoral, deixant poc marge a la participació ciutadana. I denuncien que les agressions al territori s'acumulen en detriment de l'espai natural. En un sol mes s'ha aprovat el pla parcial de Vellots 2. S'ha accelerat el desallotjament dels horts de Can Bosch, que volen convertir en un futur barri nou, i també la Generalitat ha arribat a un acord amb l'Estat per la B40. Volen trinxar el territori i no els ho permetrem. Presentem 46 pàgines d'al·legacions que desfilen un a un els motius pels que ens oposem a la construcció d'aquest macropolígon industrial. Pèrdua d'un 10% de les hectàrees cultivades a la ciutat, afectació a un espai d'alimentació d'aus rapinyaires i un llarg, etcètera. La plataforma, que agrupa més de 30 entitats, denuncia incongruències en el pla parcial dels Vellots 2 i que s'ha deixat poc marge d'actuació per haver de revisar les més de 1.000 pàgines de documentació del projecte a 3 dies de finalitzar l'exposició pública. Les al·legacions resumeixen en 12 punts que el macroprojecte industrial representa una pèrdua del patrimoni històric, els càlculs sobre el CO2 estan mal fets i que les estimacions de mobilitat no són realistes, a més d'ocupar una zona d'alimentació habitual de la fauna autòctona. L'àmbit dels Vellots 2, al sud-oest de la ciutat, afecta uns 950.000 metres quadrats d'espai natural a l'entorn de la Masia, la meitat dels quals es reparcel·larà per fer-hi naus i oficines, amb un 15% per a camins i xarxa viària i un 23% d'espais lliures. L'Ajuntament està realitzant aquests dies treballs d'asfaltat al barri del segle XX. Els carrers Torres i Bages, Valls i Baldric són els més afectats i s'aniran tallant per trams per poder mantenir el paviment en les condicions adequades. Per això, per tal de garantir la mobilitat i mentre durin les obres, s'habilitaran vials on es podrà circular en doble sentit i també hi haurà canvis en el servei municipal d'autobusos. Les línies 8, 9 i 10 veuran modificats els seus recorreguts. Es preveu que al llarg d'aquest mes de juliol també s'inicien els treballs d'asfaltat del carrer Sant Mateu, entre el carrer de Franc Comtat fins al carrer Núria. Després arribarà el torn d'alguns trams dels carrers del Comerç i de Joan Montpeu. Ja saben que l'atur va baixar el mes de juny en 188 persones. Ara el Servei d'Estudis i Observatori de la Ciutat ha analitzat les dades. Així, de les 12.199 persones de la nostra ciutat que no tenen feina, els majors de 45 anys representen gairebé el 59% del total. El descens d'aturats en els serveis i la indústria és la causa de la caiguda de l'atur a Terrassa en 188 persones al juny. A la ciutat s'han registrat 12.200 persones sense feina. La taxa d'atur local ha baixat fins a l'11%, però se situa encara per damunt de la comarcal, la provincial i la del conjunt de Catalunya, que també han disminuït. Per sexes han estat 84 homes aturats menys, mentre que la reducció en les dones ha estat de 104. La caiguda anual relativa entre sexes la protagonitzen les dones. Pràcticament dos de cada tres aturats provenen dels serveis, que és també el sector econòmic en el que incideix de manera més significativa el descens anual de l'atur. Els desocupats majors de 45 anys representen gairebé un 59% del total, amb una proporció creixent des de l'inici de l'any anterior. Anualment, els joves aturats pugen amb un 0,7%, mentre que els majors de 45 anys han baixat també en un 0,7%. Els aturats de nacionalitat estrangera són 2.460 i representen un 20% del total.
En relació amb el maig, baixen un 1,2%. Les dones representen el 59,3% del conjunt. Dels 12.200 aturats registrats al juny, n'hi ha 5.300 que reben alguna prestació o subsidi per desocupació, és a dir, el 43,7%. Aquesta taxa de cobertura es troba més de 4 punts per sota del valor assolit en el conjunt de Catalunya. Amb 2.000 aturats, el districte postal 08224 és el que representa un nombre més gran de persones sense feina a la ciutat. Pel que fa als de nacionalitat estrangera, el 27% es concentra al districte 2. A aquestes alçades segurament ja saben que Casa Farràs tanca a finals d'aquest estiu després de més de 100 anys d'història. Havia arribat a vendre més de 300 guitarres durant unes festes de Nadal, però no ha pogut sobreviure al canvi d'hàbits del consumidor que s'ha acostumat a comprar per internet. Generacions de músics i d'aficionats trobaran a faltar aquesta botiga quan tanqui. Després de 107 anys d'història, aquest setembre baixarà definitivament la persiana Cal Farràs, la popular tenda d'instruments musicals del carrer Gavatxons. El pare de l'actual propietari, el trompetista Josep Maria Farràs, el 1916 obria un establiment per vendre una mica de tot, un local que amb el temps es va especialitzar en la venda de tot allò relacionat amb el món de la música. Cal Farràs, que havia arribat a vendre un miler de pianos l'any, és una nova víctima del petit comerç que pateix les conseqüències del canvi d'hàbits en el consum. Aquests últims 7 o 8 anys han sigut, sobretot amb la pandèmia, la gent s'ha acostumat a comprar, li porten a casa, normalment és més barat, no s'enganyem. Home, el que perd el client és una miqueta l'atenció personal. Quan la portava el pare es venia de tot, però es venia música, i música impresa, també havíem vengut doncs, fonògrafos aquests antics, ràdios, i recordo festes de Nadal que es venien doncs, de 300, 400 guitarres de tots tipus. Una botiga amb una llarga història al darrere que va acollir la primera cava de jazz a la ciutat. Els sòtanos, que a més ara estan tancats, va haver-hi la primera cava de jazz de Terrassa. I les dones van fer sessions, no era massa gran i que hi havia unes 40 persones, però i d'aquí va sortir la idea d'anar-se'n al carrer Sant Quirze. Una idea meva de tenir uns sòtanos perquè tocava la trompeta i els veïns que no sentessin i ja quedava molt a pa. Però vaig baixar un piano i començaven a les 11 de la nit d'un dissabte i s'acabaven a les 11 del matí del dia següent. Cal Farràs ha estat un referent per a moltes generacions de músics. Ara tanca les seves portes, tot i que encara durant un temps es podrà gaudir de l'art musical d'un dels millors trompetistes de jazz. Aquests últims 6 anys ha sigut de baixada, vull dir, ja m'he fet el càrrec. Segurament quan la tanqui, per el que veig, hi havia molta gent que i ara què farem, això és cert. Vull dir. Bueno, la música de moment no, de moment encara no. Encara seguirem tocant i potser ara m'hi dedicaré una mica més, però vaja, tampoc no durarà massa això. Hi haurà nou derbi local entre el Terrassa i el Sant Cristòbal a la primera eliminatòria de la Copa Catalunya Absoluta després del sorteig que s'ha fet aquest dijous a la Federació Catalana de Futbol. El partit es jugarà el diumenge 6 d'agost al Municipal de Can Anglada. La data podria canviar si els de Gerard Garrido arribessin a la final del torneig d'històrics. La temporada passada els parroquials van eliminar els terracistes a la tanda de penals després d'empatar a 0 i van arribar fins a les semifinals on van caure amb el Badalona Futur. El torneig d'històrics és la primera prova de la pretemporada per a bona part dels equips catalans de futbol i el Terrassa defensarà el títol debutant contra el Sant Andreu i la Muntanyesa al Nou Sardenya. L'equip femení del Terrassa s'enfrontarà al Cerdanyola i al Sants a la Verneda. El Museu Olímpic de Barcelona ha estat aquest dimecres l'escenari de la presentació i sortejos del Torneig d'Històrics 2023, una de les competicions de pretemporada més atractives d'aquest estiu. Tindrà novament doble representació garenca amb els primers equips masculí i femení del Terrassa.
El campionat masculí, que es desenvoluparà del 31 de juliol al 6 d'agost, arriba a la 37a edició. I ho farà el Nou Sardenya, ja que s'estan fent treballs de millora al municipal de Guinardó. El Terrassa, que defensa el títol assolit l'any passat, ha estat enquadrat al grup 3 amb el Sant Andreu, rival que tindrà aquesta temporada a la segona federació, i la Muntanyesa de tercera. El debut dels de Gerard Garrido serà el dimecres 2 d'agost en format triangular de partits de 45 minuts. El sorteig ha deparat aquests altres tres grups: Manresa, Castelldefels i Júpiter al 1, Cerdanyola, Hospitalet i Sants al 2 i Badalona, Europa i Martinenc al 4. Les semifinals es disputaran el dissabte 5 d'agost, mentre que la final s'ha programat pel diumenge 6 a les 7 de la tarda. El Terrassa femení jugarà a la Verneda, estrenant aquesta 8a edició dels històrics davant dels Sants el dia 31 d'agost. També serà en format triangular de 45 minuts. L'altre rival del grup 1 serà el Cerdanyola. El grup 2 el formen Sant Cugat, Martinenc i Júpiter. La final del torneig femení tindrà lloc el diumenge 3 de setembre a les 7 de la tarda. El Sant Cristòbal segueix confeccionant la plantilla de cara a la propera temporada i ha anunciat dos nous fitxatges. Es tracta del defensa de 21 anys, Guillem Vilà, procedent de l'Igualada de la Primera Catalana, i un conegut del futbol terrassenc, el davanter de 19 anys, Mamadou Lamine Diaby, que ha acabat la seva etapa de juvenil a la Unió de Futbol Base Jabaqui Terrassa. Ja són 7 els reforços del quadre parroquial. Vázquez i Diaguara encara no tenen definit el seu futur. Deu joves atletes rebran una beca García Bragado OAFI Care Pharma. 5 d'ells són promeses de la Unió Atlètica Terrassa. El premi és de 500 euros per a cadascú. La Casa de l'Esport ha acollit aquest dijous l'acte de lliurament de les segones beques García Bragado OAFI Care Pharma, que pretenen promoure els valors de l'esport entre els més joves i incentivar la pràctica esportiva segura i saludable. Han estat 10 els atletes becats, 4 més que en la primera edició. Entre ells, 5 de les futures promeses de la Unió Atlètica Terrassa: Akram Abergui, Amal Esarjati, Ann Crespo i David Higo Fernández. Tots ells han rebut un xec de 500 euros. Els altres 4 han estat David Cuesta i Javier Valle, del Centro Tajamar de Madrid, i 2 atletes amb discapacitat, els bascos Íñigo Hornillos i Aner Arostegui, del club Javi Conde, que han seguit telemàticament aquest lliurament. Este año es la segunda edición y bueno, como novedad es que ya lo teníamos el año pasado como uno de los objetivos, era poder incorporar como becados a personas con deporte y con discapacidad, y lo hemos conseguido. Espero que el año que viene, pues ya estoy pensando que pasemos por lo menos de la docena. El deporte, sin duda, nos aporta multitud de beneficios a nivel social, físico, emocional. Personalmente, como nadadora profesional, conozco en primera persona lo que es el compromiso de los deportistas hacia su deporte, pero en esta ocasión me gustaría agradecer a Kern Pharma, a la Fundación Internacional de la Artrosis y al atleta Chuso García por su compromiso, implicación y apoyo a las promesas del atletismo. Gina Stephens, exatleta de la UAT, ara a les files del Barça, ha estat l'encarregada d'agrair aquest suport econòmic pels joves atletes agarencs. L'estadi municipal Martí Colomer és l'escenari escollit per la selecció espanyola femenina d'hoquei i herba per preparar el campionat d'Europa d'aquest estiu. En la concentració de les Reds Sticks hi participen 6 jugadores agarenques: de l'Atlètic, Clara Pérez i Clara Barba, Marta Segú del Polo, Julia Estrapato del Júnior, i les jugadores de la Lliga Alemanya, Clara Icart i Clara Badia. Entre les 22 convocades també hi ha la jugadora basca del Club Agara, Mayalén García. Aquest dissabte a les 12 del migdia es disputarà un partit amistós contra França. La cita més important d'aquest estiu serà del 18 al 27 d'agost a Alemanya. Espanya debutarà amb la vigent campiona mundial, els Països Baixos.
La Festa Major de Terrassa 2023 ja és història. S'ha recuperat un únic punt de llançament pel Castell de Focs i després han arribat les havaneres i el rom cremat. S'han tancat així 6 dies de festa. Aquest dimecres a la nit, l'espectacle pirotècnic ha posat el comiat de la Festa Major de Terrassa. A partir de 11:15, el color i el soroll han protagonitzat el Castell de Focs davant una nombrosa presència de ciutadans que no s'han volgut perdre l'esdeveniment, marcat més per la lluminositat en relació a d'altres edicions. En total, s'han llançat uns 160 quilos de material pirotècnic. Després de la pandèmia s'ha tornat a recuperar el model d'un castell sol, deixant enrere els 5 de simultanis que s'havien fet des de diversos punts de la ciutat. D'aquesta manera, la cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercet i de Josep Tarradellas ha tornat a ser el punt de trobada de l'espectacle dels focs d'artifici, encarregats un any més a l'empresa de Benicarló Pirotècnia Tomàs. Una vegada acabat el castell, s'ha seguit amb el protocol dels actes finals de festa amb la cantada d'havaneres a la plaça Lluís Companys a càrrec del grup Mariners de Riera. La música i les cançons d'havaneres han acompanyat els membres de la Corporació Municipal per servir també el tradicional rom cremat a tots aquells ciutadans que ho han demanat. Tot plegat per acomiadar la Festa Major de Terrassa després de 6 dies carregats d'activitats de tota mena i per a tots els gustos. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia i la seva atenció. Que acabin de passar una bona nit i fins demà.